Ens hipoteca el futur de Catalunya que s'ampliï l'aeroport del Prat? És una oportunitat per als espanyols o per nosaltres, els catalans? Avui us ho volem explicar tot, el context, els diners en joc, els partits a favor, els partits en contra i els projectes, per exemple, alguns de molt bojos que s'han proposat per l'ampliació de l'aeroport. Quedeu-vos fins al final, que tot just acabem de començar. Abans de res, per què parlem de l'ampliació de l'aeroport? A veure, l'aeroport de Josep Tarradellas al Prat, per cert, un nom imposat pel govern espanyol unilateralment, és una de les infraestructures més importants de Catalunya, és evident. Actualment gestiona fins a 55 milions de passatgers anuals i és el segon aeroport, just després del de Madrid, més important de l'estat espanyol. Però es troba al màxim, es troba al límit de la seva capacitat. Si sou viatgers habituals, ho heu pogut notar, veritat? Bé, els defensors de l'ampliació argumenten que sense més capacitat perdrem competitivitat davant d'altres hubs europeus amb els quals ens hauríem de reflectir, com Frankfurt o Amsterdam. A més, tot això generaria molts més vols internacionals. Un aeroport més gran atrauria a empreses multinacionals i generaria més llocs de treball. Imagineu la importància de l'aeroport per Catalunya, que el nostre aeroport en genera una contribució directa del 7% sobre el PIB de Catalunya i dona feina de manera directa o indirecta a gairebé 100.000 persones. Però la vida no és tot tan senzill i el projecte xoca frontalment, segons els que són contraris a aquesta ampliació, amb l'emergència climàtica i l'impacte mediambiental, especialment a la zona on es troba l'aeroport, a la Ricarda, un espai protegit del Delta del Llobregat. A més, segons els contraris a l'ampliació, això generaria una massificació turística i la contaminació acústica que provocaria els municipis del voltant de l'aeroport. Per tant, el debat ja no és tècnic de com ha de ser aquesta ampliació o si ha d'haver una tercera pista, bla, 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 sinó que se'n va més enllà i qüestiona quin model de país volem en el futur. Però sobretot ens interessaria saber què hi guanya i què hi perd cada part en tot això. Per això us demano que us quedeu fins al final perquè us asseguro que hi ha interessos bastant ocults. Fins ara què s'ha proposat? Perquè al cap i a la fi això de l'ampliació de l'aeroport no és nou, és un debat que hem anat escoltant tots durant els darrers anys, diverses fases i us les expliquem de manera molt ràpida. Per exemple, tot comença el 2021 entre un acord entre la Generalitat d'Aragonès i l'estat espanyol per invertir 1.700 milions d'euros que al final va caure per desavinences entre els dos socis de govern, aleshores, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, i per una oposició forta i feroç dels comuns, per exemple, contra l'ampliació de l'aeroport. Quan aquest projecte semblava tenir-ho tot per seguir endavant, va saltar pels aires perquè el president Aragonès va veure que en els informes previs existia una frase explícita on deia que l'ampliació de la pista afectaria directament a la zona de la Ricarda. Aleshores es va tirar tot enrere i va ser quan Foment del Treball, un dels màxims abanderats de l'ampliació de l'aeroport, va seguir intentant pressionar el govern amb noves propostes, com per exemple traslladar la llacuna de la Ricarda a un altre lloc, potenciar els aeroports de Girona, Reus o Lleida, amb connexions ferroviàries amb el Prat. Fins i tot hi havia un projecte on s'havia parlat de construir la nova pista sobre el mar. Boig, però us hagués agradat veure un aeroport així? Però fins aquest 2025, amb el nou govern socialista de Salvador Illa, la Generalitat s'ha reactivat per complet el projecte i sembla que de manera definitiva, i atenció, semblarà que tenim aeroport. Què proposa l'espanyolista Illa per allargar l'aeroport? Doncs mireu, en la nova proposta tenim que la pista s'allargarà, la tercera pista de l'aeroport s'allargarà 500 metres. Aquesta pista és la més propera al mar i això diu que ens permetrà tenir aquests vols intercontinentals que són més grans, per tant més capacitat, per tant necessiten més pista per enlairar i per aterrar. A més, es construirà una terminal satèl·lit per a aquests vols de llarg recorregut, connectada a la T1 per via ferrocarril. És a dir, tindrem una terminal satèl·lit que actuarà de recolzament per descongestionar la T1. I si parlàvem d'una inversió de 1.700 milions d'euros al 2021, el 2025 gairebé es dupliquen i tenim una inversió prevista de 3.200 milions d'euros amb l'objectiu de tenir-ho tot a punt pel 2030. Però vosaltres què en penseu de tot això? És millor ampliar l'aeroport del Prat o simplement esteu més a favor de repartir el trànsit
arreu del país, amb Reus, amb Girona, amb Lleida. Obrim debat perquè és un debat interessant i crec que aquí els catalans també hi tenim molt a dir. Us llegim els comentaris. Evidentment que a banda dels aspectes tècnics i dels aspectes ecològics, hi ha altres assumptes que també ponderen en aquesta decisió i, evidentment, com no, un és el tema dels diners. I això ens afecta directament. Per exemple, l'ampliació de l'aeroport suposaria un impuls brutal per l'economia, perquè segons dades d'AENA i el Foment del Treball podria crear fins a 85.000 llocs més. És a dir, estaríem parlant que l'aeroport de Barcelona estaria donant feina directament, indirectament, a vora 200.000 persones. I a més, es preveu un augment del PIB entre un 2 i un 3%. No són números gens menors. I per contrarrestar els arguments dels contraris, l'argument principal dels promotors i qui ha projectat l'ampliació del Prat, aquests vols intercontinentals farien atreure un turisme de qualitat i empreses molt més interessants. I, evidentment, això ens faria reduir la necessitat d'importar aquests vols low cost i un turisme de baixa qualitat i de borratxera. Els altres també ens parlen de vicis ocults, començant, per exemple, per l'impacte ambiental, més emissions de CO2, pèrdua de biodiversitat a les zones properes i acabant, per exemple, amb un impacte acústic a municipis com Gavà o Castelldefels, que recordeu que són zones on hi ha calés, hi ha diners i és important pels polítics no molestar segons quins llocs. Però, de totes maneres, el que sembla innegable és que si Catalunya gestiona de manera correcta els problemes o presumptes problemes derivats d'aquesta ampliació, aquesta pot esdevenir essencial pel desenvolupament futur de Catalunya. De moment, però, i això és important, l'aeroport és una estructura d'estat, de l'estat espanyol. Ha de renunciar a Catalunya a beneficiar-se'n i aquí hi ha diferents opcions i també les volem saber. I si a l'aspecte tècnic, l'aspecte econòmic, l'aspecte mediambiental no és de per si un camp de batalla, es complica tot a l'hora de parlar dels partits polítics. Quins estan a favor i quins estan en contra. Per exemple, a favor i de manera molt clara hi tenim els socialistes, tant espanyols com catalans, que defensen l'ampliació com a clau per fer del Prat un hub intercontinental. Evidentment que Salvador Illa sempre hi ha d'afegir la cantarella espanyolista de portar Catalunya a ser un nou motor econòmic d'Espanya. El Partit Popular i Vox també donen suport al projecte, argumentant que generarà riquesa i ocupació. I el PP fins i tot proposa compensar la Ricarda amb nous espais verds. Qui són els abanderats de la no ampliació del Prat? Doncs tenim Esquerra, que tot i que en un moment donat estaven a govern i van proposar aquesta ampliació del Prat, ara fins i tot estan en contra d'aquesta ampliació física, sinó que plantejarien una millor gestió i una cogovernança entre Estat i Generalitat d'aquelles maneres que tots ja sabem. I els comuns i la CUP, que estan totalment i radicalment en contra. Denuncien, per exemple, l'impacte climàtic i la massificació turística com a grans banderes per estar-hi en contra. Els comuns, per exemple, aposten per un sistema aeroportuari totalment descentralitzat i en reducció, en comptes d'augment. De fet, els comuns governen a la ciutat del Prat de Llobregat i ja han anunciat mobilitzacions en contra de l'ampliació. Junts balla més entre dues aigües, estan a favor però amb reserves. Prefereixen un traspàs complet de l'Estat cap a la Generalitat per decidir de quina manera s'ha de fer tot això. Critiquen aquesta falta de consens i la unilateralitat per part dels dos governs a l'hora de decidir. Per entendre'ns, ells voldrien que el debat es traslladés ben bé per interessos a Catalunya i després, a partir d'aquí, decidir si s'amplia, si no, si es prioritzen altres aeroports o què. I Aliança Catalana s'ha mostrat a favor de l'ampliació, però amb altres consideracions com la potenciació de tot el sistema aeroportuari de Catalunya i la gestió íntegra de tots els aeroports per part del govern català. És a dir, ampliació sí, però gestió aeroportuària catalana per potenciar tots els altres aeroports de Catalunya. I hem de tenir en compte que si l'ampliació tira endavant, el Prat podria passar a gestionar 70 milions de passatgers anuals i tenint entre 80 i 90 operacions per hora, consolidant-se com un hub aeroportuari al sud d'Europa. Per tant, sabent com estan les coses al país i que estem en temps de constant canvi, vosaltres apostaríeu per el que planteja Salvador Illa o potser apostaríeu per una xarxa aeroportuària catalana
que connectés Girona, Reus, Alguaire, per repartir tot el trànsit. Fins i tot, veieu amb bons ulls una reducció de vols per prioritzar el tren per a distàncies curtes per a Europa, per exemple. Tot això tenint en compte que Catalunya es troba en un atzucac, en una cruïlla, perquè això ens hipotecarà el futur. Volem un aeroport que ens connecti amb el món o prioritzem una sostenibilitat i un model de turisme completament diferent. Recordeu que ens agradi o no, el turisme suposa i representa un 14% del PIB català, per posar les cartes sobre la taula. És evident que la decisió no és fàcil i les conseqüències marcaran segurament el nostre futur seguríssim. De fet, sembla que bufen aquests temps de canvi, per això us convido a veure també un dels vídeos que us surten a la pantalla perquè, com a mínim, intentem posar context a tot el que està succeint de manera tan ràpida al nostre país. I ja ho sabeu, des de X Catalunya seguim dia a dia les notícies més actuals al nostre portal web, xcatalunya.cat, i des d'aquest canal on a diari us intentem explicar la realitat sense embuts del que passa a Catalunya. Fins aquí ha arribat el vídeo d'avui i fins la propera!